Hola, soc en David, estudiant de la UAB, i aquí tenim la Carla, que li farem unes preguntes. Hola, què tal? Soc la Carla, estudiant de periodisme. Carla, expliques quines diferències hi ha entre periodisme i comunicació audiovisual? Doncs el grau de comunicació audiovisual és un grau que es necessita ser molt més original. Els estudiants de comunicació audiovisual es dediquen a fer produccions d'audiovisuals, vídeos, imatges. És un grau molt més pràctic, diguem, i periodisme, en canvi, és essencial l'escriptura. Ens basem més en el tema de fer notícies, escriure informacions. Són dos graus totalment diferents. Quina especialitat podríem trobar a periodisme? Puc fer, per exemple, periodisme esportiu? A periodisme hi ha quatre mencions que es fan, si la pots obtenir si són cinc assignatures de la mateixa menció. Però no estan enfocades a periodisme esportiu, periodisme polític, sinó que estan més enfocades en cibermitjans, en tema d'indústries culturals i de més. I doncs tu sí que pots escollir assignatures, com per exemple periodisme polític, periodisme esportiu, però és només una assignatura, curs és una optativa. A quin tipus de mitjans es poden fer les pràctiques? Són obligatòries? A periodisme tenim pràctiques obligatòries al quart curs, a l'últim curs, i l'Autònoma té molts convenis amb molts mitjans i hi ha tant a premsa com a televisió com a ràdio. Vale. Gràcies, adéu, vagi bé. Adéu, gràcies.